Amb aquest vídeo musical, els treballadors de l'Institut de Recerca Biomèdica animen la ciutadania a col·laborar econòmicament a les seves investigacions. L'Institut ha posat en marxa una campanya de micromecenatge i de donacions per SMS. L'objectiu, despertar la vocació filantròpica dels ciutadans. Per definició, el diner que ve del govern s'ha d'escampar entre la recerca en diferents tipus de problemes, però potser un vol que la recerca que avanci sigui la recerca amb metàstasis, o vol que sigui la recerca amb una malaltia que la seva filla va patir o que el seu pare va morir. Aquesta gent ha de ser capaços de poder trobar mecanismes, posar en marxa plans de recerca contra el que amb ells els preocupa, contra el problema que ells senten seu, i potser contra el problema que els amenaça. L'Institut de Recerca Biomèdica aglutina 23 laboratoris on hi treballen més de 400 investigadors. En aquest, per exemple, estudien noves formes de fer arribar fàrmacs al cervell. Això permetria, en un futur, tractar malalties neurodegeneratives com el Parkinson o l'Alzheimer, difícils de tractar perquè el cervell bloqueja l'entrada de tòxics amb el que es coneix com a barrera hematoencefàlica. Si la generació que ara està entre els 30 i els 40 anys no aconsegueix generar prou diners com per pagar una recerca important contra l'Alzheimer que arribi a trobar una cura per la malaltia, d'aquí 30 anys s'hauran de gastar 100 vegades més. Són inversions, no despeses, que acabaran produint un benefici enorme i un estalvi enorme en sofriment. La campanya divertida se suma a les altres activitats que l'Institut ja té en marxa per divulgar la recerca entre la societat, com la jornada de portes obertes o els cursos impartits a alumnes de batxillerat.